Sí. Noi, em pensava que t'hi has perdut, però... Oh, gairebé. Amb aquest carai de direccions úniques no arribes mai enlloc. Carai, noi. Quin piset de solter. On tens l'amigueta, pillet? Gastó, que sóc casat. Més al meu favor. Aquest és el teu cau de fascinador. Ja pots sortir ja, nena, que sóc home de confiança. Nens fantasies, noi. Aquest és el meu niu matrimonial. Però, Més ben dit, un dels meus nius. que tens dues dones. No busquis 5 peus al gat, home. L'Olga i jo tenim dues cases que precisament es comuniquen per aquell passadís d'allà. Allà hi tenim la nostra vivenda oficial, diguem-ho així. I aquí tenim el nostre lloc de treball. L'Olga aquí té muntat un consultori d'estètica. I allà al fons jo he tingut un petit estudi allà on hi treballo. Carai, sou un matrimoni ben avingut. Tampoc l'endevines. L'Olga i jo ens tolerem i res més. Normalíssim. És un cas dels més corrents, junts però separats. Vull divorciar-me de la meva dona, Gastó. Carai, et creia més original. És l'única sortida de la meva felicitat. I ella? Ni s'ho imagina. Per això necessito de la teva col·laboració. Jo? I què hi pinto jo en el teu divorci? Home, ets la meva garantia. Que jo no faig assegurances de lesions conjugals. No tinguis por. No hi haurà cap barall, home, no tinguis por. Ja m'explicaràs com l'habites. T'ho explico. Jo vaig enamorar-me de la meva dona, pel seu aspecte exterior. Tan bona està la teva dona? Quan ella passa, tot bon. Però vaig casar-me amb ella perquè tenia una bona compte corrent. Caram. Ara em surts que et vas casar per diners, vaja. És un bon motiu, oi? Tot depèn de la quantitat en efectiu. No, ell en tenia prou perquè jo fes un bon cop de cap. I el vaig fer i han passat 3 anys deixant-me estimar i anar tirant de la rifeta. Quina cara que tens. Tens el cinisme d'un macarró. Home, no tant, que has de pensar que l'Olga és tota una senyora, jo sóc tot un cavaller, que precisament vaig perdre la meva solteria per no ser un tipus d'aquests que dius tu. Jo ja he tingut les meves oportunitats, saps? Però mira que vols que no sabria aprofitar d'una dona, jo. Daniel, que et vas casar amb premeditació, traïdoria i nocturnitat, No tant, tampoc. No tant, jo he complert. Una mica fred, això sí. Però la prova d'això és que ella m'estima. Doncs, què més vols? Vull divorciar-me del que t'he dit. Vull divorciar-me de la meva dona. Amb tot el pes de la llei i la raó a favor meu. El cost del judici a compte d'ella. Gastó, la meva dona m'enganyarà. Ja ho crec. Si d'allò no, clar, s'arrambarà el primer que trobi. Jo l'enxerparé amb el seu amant i tot el pes de la justícia a favor meu. És un bon projecte, no? És un pla diabòlic. És perfecte. Sí, però on te trobaràs l'imbècil que... No! Jo no! Escolta, que sóc un executiu, però no tant. Home, però és l'ideal. L'Olga no et coneix. Ni tan sols sap que tinc un amic que es diu Gastó Mirall. Escolta'm, que pots passar-te molt bé d'ella, T'asseguro que no és cap raó. No, Daniel. A mi no comptis. Precisament l'altre dia em vaig topar-me amb una dona sensacional. Què vols dir amb això? Que em vols rebentar el projecte, tu, o què? Ho sento, Daniel. Oblida-la. Tu t'has d'oblidar d'ella. Això... Ens vam topar davant de l'hotel i pots creure'm que em té el cor robat.
Pel·lícules, home, pel·lícules. Escolta'm una cosa. Una amistat de tants anys com la teva i la meva, no pot ser oblidada només per un encontre fortuït. A més, jo t'asseguro una cosa que segurament que no la tornaràs a veure. La cercaré, Daniel, la cercaré. Pensa que voltaré tot Barcelona. Estaré tan ocupat que no tindré temps per res més. Bé, tu m'has rebentat tant el projecte que no sé pas ni què dir-ne. Em rebentes el projecte però de dalt a baix. No et preocupis, Daniel. Trobaràs algun altre home per aquesta... No, home, com tu no. Quan ahir vàrem trobar-nos, després de tants anys vaig dir, guaita, aquí tens el teu home, més ben dit, l'home de la meva dona. Que no sóc un saltallits, jo. Te'n trobaràs algun d'altre. Però per què vols divorciar-te, Daniel? Mira, jo ara ja no necessito de les seves peles. Fa poc que vaig heredar una herència i ja no ho necessito d'ell, Ja ho entenc, tens un altre interès. No, un altre no, doble interès. M'estic lligant una criatura preciosa. Quin cos més ple i quin cap més buit. Una intel·lectual del cop, vaja. De primeríssima qualitat. Perfectament. I a més, endevino que deu ser una criatura de la teva dona. Home, el pecat es diu, però el pecador no. Fotem. Ets un cara. Viti fora, amic. Fica'm la dona. No, Daniel. El meu únic objectiu ara és trobar la meva vella desconeguda. Molt bé, fes hores extres. No, home, massa feina per un home sol. Quedaria fet pols. Ànimo, Superman. Sí. Sí mateix. A partir de 3:15, senyora. De res. Faci-ho bé. Greix i més greix. Quan soc a casa, faig de recepcionista. Això és una desfilada de dones, la majoria fofes. Estic embafat de carn femenina. No serà tant, home, no serà tant. Fes el favor del teu amic de tota la vida, home. Que no, Daniel, que no. El meu únic objectiu és la meva vella desconeguda. Rumia tu. Pots passar-t'ho molt bé, pot ser una deliciosa aventura. I ara, marxem del pies, que no convé que ella sàpiga que tu i jo som amics, però de cap manera. És igual, Daniel, ja t'he dit que jo no sóc l'home que tu busques. Encara pots canviar de pensament i ara surt de casa. Però carai, si jo no et serveixo, per què aquí? Bueno, perquè calia que coneguessis el campo de operacions. Home, Daniel. Vol dir que tu marxa i després ja en parlarem. Ho sento, Daniel, per no poder-te fer el favor, però he de vagar per Barcelona. Potser tindré sort i trobaré la meva vella desconeguda i t'asseguro que no la deixaré escapar. La cercaré fins a casa seva. Les dones. Hosti, quines ximpleries fem per les dones, La meva dona! Segur que és la meva dona! Com vol diràs ben pocs! Com em dic Corneli Bou! A la primera oportunitat! Yes! No te l'aprofitaràs, llarga! Endavant, sisplau. Veuràs, com que jo no he estat mai en una casa d'aquestes... Que aquesta no és una casa d'aquestes, és de les altres. Ja deia jo que m'havia equivocat de replà. Quin pis és on fan massatges? Aquí? Soc esteticista diplomada. Un nom molt estrany. No serà una tapadora? Aquesta casa no hi ha res per tapar, tot és a la vista. I si no t'agrada, no t'hi amoïnis.
De clients no ens en falten. Ai, dona, no t'ho agafis així. Mira, si vols perdre quilos, que et treguin barcs, que et maquillin de manera estètica o perdre uns gramets, benvinguda. Si el que busques és una altra classe de serveis, ja pots tocar el dos. O sigui, que sou massatgista. Uf, quin relax. Stop! Ni relax ni nenes tailandeses. El que jo buscava. Que puc parlar? Tant com vulguis, com les sessions per hores. Jo no hauria de ser aquí, saps? Hi ha algú? Estem ben soles, acabo d'obrir el consultori. Però per què tanta preocupació? Perquè tinc un marit més gelós que 16. Ui, si ho és de gelós el meu Corneli. Quin nom? El nom, i que em dopi l'edat, són el seu trauma. I per culpa del complex no compleix. I tant que compleix, sempre està en forma, gràcies a Déu. El meu marit firma i rubrica. Pobre d'ell, que no ho fes! I què insinues? Que quan el titular no està en forma s'ha de buscar un suplent. És difícil enganyar-lo. Em vigila, no t'he dit que és molt gelós. Aquests són els que donen més facilitats. En Corneli fins i tot en té prohibit entrar al seu taller. És sastre, saps? Sastre d'homes. I no et deixa cosir ni un botó. Ni desbotonar. I això que és una llàstima, perquè té cada client. I en té un de ros. Quin home més ben fet. Quan el meu marit li fa la prova dels pantalons, fa un somriure de satisfacció. I quan li fa la prova del vestit, posa els ulls en blanc. I com ho saps si no et deixa d'entrar al taller? És que hi ha una escletxa, saps, a l'emprovador? Mira, una distracció com una Ho miro altra. de tant en tant, quan no hi ha programa a la televisió. I aquest no et fa mal olor? I que, si es perfuma. Com una dona. Ara que ho dius, sí que és molt fi. Doncs ja ho saps, a vigilar el marit. Ja ho faig ja, però mai m'hauria pensat que per aquest cantó. Tirada bilingües, maca. Què et sembla? Si anem de cara al massatge. Això. Jo he vingut a rebaixar cintura, saps? És una sorpresa que vull donar al meu Corneli. M'he de mantenir en forma per tenir-lo content i animat. Ho estaràs, has caigut en bones mans. Quan vulguis. No s'assabentarà que sóc clienta d'aquí, oi? Ets tu qui ha de guardar el secret. És que és tan gelós, pobrissó. Per temor a ell no m'atrevia a venir. He dut 2 setmanes el teu número al bolso i fins avui no m'he atrevit. Ben fet. El meu marit! El sastre? M'ha seguit, m'ha descobert, i jo temia, jo que sospitava de mi. El m'amago, oi? Però no siguis poruga, que no deu ser ell. I si ho és, ja me l'enginyaré per fer-lo fora. Que caram, no m'haig amagat de res, jo. Precaució, que quan s'encega no veu res. No t'espantis. Dissimularé i tu entra aquí. Compte, que amb les tisores a les mans és perillós. És ell, és ell! Ja va! Ets tu, no devia de ser d'altre. I es pot saber per què has tardat tant a obrir? És que hi ha una clienta que el té un marit gelós i s'ha pensat que el que trucava era ell. Un marit gelós? Però que encara n'hi ha. Com aquest? Em sembla que no. Uf, no és ell. Falsa alarma, nena. És esteticista diplomada. També? També. I les dues són bones professionals. La senyora ve a seguir un petit tractament de bellesa. Vol rebaixar uns gramets, saps? Doncs molt bé, molt bé. Entra cap a dintre i comença a despullar-te, que jo vinc tot seguit, I m'he de despullar tota? Del tot. S'ha de treballar amb llibertat. Despulla't, que ja vinc. Quina clienta! És més ingènua que té un marit gelós, que és sastre, i es diu Corneli! És tot una historieta. Podríem posar música de xip-xip. Temia que el que ha trucat fos ell, que l'hagués seguida fins aquí. I el pobre, deu viure als núvols. Té, les claus del pis. Ai,
És que mira, he hagut de sortir i sabent que havies de venir, per això les he deixades a la portera. I gràcies a que jo sóc aquí, tens una clienta nova. Em deixaràs fer-hi pràctiques? Sí, aprenent-te d'esteticista. No tan aprenent, que aviat tindré el títol. És ben cert. I aviat en sabràs tant com la mestra. Espera't, Olga. Què hi ha? Hi és? Encara hi és. Però què hi ha? Veus aquell home? Oh, el veig. I molt bé, per cert. Bona planta, el xicot. Quin home. M'ha seguit fins aquí. No durà pas el sastre, oi? M'ha seguit a mi, aquest, Olga. Bona pesca, ets una vídua en pam. Ahir, gairebé ens vam topar. Ens vam mirar. Li vaig somriure. Em va somriure i res més. Res més? Ara fa poc m'ha vist de lluny. Ha fet un crit, com si li haguessin trepitjat l'ull de poll. I m'ha seguit fins aquí. No ho he pogut esquivar. S'ha quedat poc plantat aquí que si passa un gos m'aixeca la pota. Té molt bon aspecte, el xicot. Que paciència d'enamorat. Ai, feina. Quina sort que tens. Deixa't seguir. Assaboreix la seva companyia. Però creu-me, no t'hi cases. El matrimoni refreda l'amor. Romansos. En Damià i jo ens vam estimar impassionadament tota la nostra vida matrimonial. Oh, filleta, vares tenir la sort de que se't morís a l'any de casats. Mira, perdona'm, però és que és així. Et va deixar abans de partir peres. Un any més i no en tindries tan bon record. Mira, digues el que vulguis, però em va deixar tan sabor de boca, bon sabor de boca que vull tornar a repetir. Ai, feina, si jo pogués tenir la mateixa il·lusió que tu. És que vols insinuar que Daniel i tu Jo no, és ell. esteu renyits? Ai, ni això. Si estiguéssim renyits, sempre tindria l'esperança de la reconciliació. Però estem allunyats l'un de l'altre, que és pitjor. Vaja, que el teu marit amb tu és com un anglès amb jaquer a l'hora del te. No és cosa de broma. Ens comportem com dos estranys. Continues estimant-lo? M'atreu més que mai, però és que ell es distancia. Ja m'ho imagino, ja. Amb la mateixa indiferència que un bevedor de whisky veu conyac. I ja no us treu l'amor? Perdona, No, sí. Això amb tu aquí en confiança t'ho puc explicar. Si jo el provoco, sí, però em posseeix mecànicament. Tevi. Per complir prou, oi? Exactament. Mira, si a l'hora de fer l'amor no hi ha passió, l'acte és igualit. Però, i tu hi veus alguna solució? Trobaré un filtre d'amor dels que no venen a la farmàcia. Ja m'he despullat. Ara què faig? Només que de seguida estic amb tu, No t'entretenguis. És que no puc estar gaire estona fora de casa. El meu marit em controla. Tant? No ho saps pas bé, tu. No la deixa viure. Ui, no ho sabeu pas prou tot. Ara mateix, si entrava aquí i em trobava de pel·lícula porno, la que faria. Però sí que no hi ha cap home. És igual. Quan ell s'encega, veu homes a tot arreu. Si me'l convenç, prendria per dos travestis. Ui, seria pitjor. Els hi té una mania. Com que es vesteixen de dona, per ells són clients perduts. Oh, i tan perduts, del tot irrecuperables. Que aquí tot és natural. A mi els homes em cauen molt bé. Ai, en els travestis també. Oh, és que hi ha una competència de fàstic. Mira, espera'm a la sala de massatges que jo vinc tot seguit, No t'entretenguis, Ara mateix, si en Corneli entra aquí, li agafaria un atac de gelocírium tremendes. Unes tants i altres tan poc. Aquesta té un marit que no viu darrere d'ella. És que ella
la tàctica, el manté sempre neguitós. És una cosa que mai falla, pren-ne nota. Ai, mira, jo em sembla que jo em ficaria al llit amb un altre i en Daniel ni s'immutaria. El teu marit no és cap nevera. Per intentar-ho hi perds res. No. Jo mai faré una cosa com aquesta. Hauries de fer-li gelosia, que els desperti el vell dorment. Vols dir? Però, i amb qui? Te'l deixo per uns dies. Però, Faina, si no el coneixes, ni tan sols hi has parlat. Per això mateix, el pots utilitzar perfectament. Ni pensar-ho. Aquest home ve per tu. Si és així, començarà per obeir-me. Deixa't terminar la iniciativa. Ei, sí, vostè! Què fas? Calla! Sí, puixi si vol. Puja! És de pressa com cos de la vida. Faina, que em perdràs. De moment, atén a la clienta. Escolta i treu el cap quan ho vegis oportú. Però què li diràs? Improvisaré i el portaré al meu terreny. Si els toros fossin homes, jo seria una gran torera i res. Compte amb el que dius i sobretot amb el que fas. El que hi farà serà ell, jo només li empenyaré. Ja ho verem. El brau em vesteix. Deixa'ns sol. Ja ha vingut, ja el tenim aquí. Farem-se surt, però... Tranquil·la, no es despeguis, que no és el teu marit. És ell, em mata, em mata. No, que no és el teu, que és el meu. Sí, el marit de fa poc. Hem quedat a trobar-nos aquí. Uf, ressuscito. En aquesta casa tot és net i clar, més net que la roba de l'anunci del detergent. Sí, expliqueu-ho a la veïna. El teu marit és blanc? Ui, nena, és el bugador ideal. Anem, senyora, anem que començarem el tractament. Embolica que fa fort. Li estranyarà el meu comportament, oi? Home, francament, sí. Em creia que la seva conquesta seria més difícil, però ha estat mirar i lligar, Ui, no s'esveri, que es pot estavellar. Una cosa és que l'hagi deixat entrar i l'altra que em llenci els seus braços. Tot vindrà amb l'ambient adequat. Va ben equivocat, amic. I per què m'ha fet pujar, doncs? Per fer-lo canviar de ruta. Valdrà més que deixi de perseguir-me per tot de Barcelona. Ha de saber que sóc casada. No em ve de nou. Ho sabia, eh? Tan bon punt he posat els peus en aquesta casa. Ara, pla, que potser les cases de les casades són diferents de les de la soltera. He llegit la placa de la porta. Olga Giral, esteticista diplomada. I per la placa de la porta han endevinat que jo... sóc jo. Sí, Olga. En Llamut m'ha fet la filiació. I ha estat una sorpresa, però ara ja em puc tornar enrere. Tant me fa que vostè sigui soltera, casada, divorciada, o el que vulgui. Estic disposat a tot per aconseguir el seu afecte, el seu amor, la seva estimació. Ui, és un poet, vostè! Gastó Mirall, sempre el... No s'enfadi! Que tinc marit! Un obstacle que podem saltar en col·laboració. No es faci il·lusions. Jo estimo el meu espòs. Bueno, és un obstacle una miqueta més alt, però amb una bona pèrtega que la podem saltar igualment. El forró. Ho puc demostrar-ho com vulgui. No, sóc una dona decent, jo. Ets una dona preciosa, Olga. Tens un cert interès per mi. Tu m'has demanat que pugés, m'has obert la porta. Un atreviment per demanar-li un favor. Tants favors com vulguis, fins que diguis prou. Més a poc, no s'ennervi. És una clienta amiga meva. Quina mena de favor? Una mica delicat i compromès. I per què li he de fer jo? Perquè jo li demano, perquè jo t'ho demano, Gastó. Amb toteja, eh?
Anem per molt bon camí. Primer el favor, Gastó. Tu manes, massatgista del meu cor. Ho deixo tot a les teves mans. Parla, que sóc el teu esclau. Aquesta meva amiga vol despertar novament l'amor del seu marit i no hi veu altra solució que enganyar-lo amb un altre home. Tu seràs aquest home. La Xina. Però és que faig cara de seductor, jo. Serà tot d'opereta. Naturalment és una cosa fictícia. Ni així. Aquesta amiga teva que es busqui un altre colomí. T'ha tocat. Ni l'aproximació. Si acceptessis, t'estaria molt agraïda. Sabria que ho has fet per mi i trobaria la manera de recompensar-te'n. Tu saps la recompensa que jo demano, oi? La tindries ben merescuda. Paraula? Paraula. I el teu marit? No dirà res. Fa temps que calla. Veus? Això ja ho sabia jo. Què saps tu del meu marit? Jo, res. Què vols que sàpiga? No el conec ni el vull conèixer, però acabes d'insinuar que és un home fred. Tan fred. Olga, aquí em tens per donar-te tota l'escalfor que necessites. Sóc una caldera! Bona ebullició, ja el noto ja. Trenca el bull, Gastó. Primer la clienta. Què és aquí? Impacienta per conèixer-te. I no hi pot haver alguna altra solució? És l'únic camí que hi ha. Primer has de fingir si amant seu, si algun dia vols ser el meu. Que doncs que sigui aviat. Te la presentaré. Gastó, com ho sabies que l'Olga Giral, que jo sóc casada? Doncs per un amic. Conegut meu? No. Una noia, saps? Una noia que és amiga de la dona del meu amic, saps? Va comentar que tenia una esteticista de molta de confiança, saps? L'Olga Giral. Una massatgista que treballava per hobby, saps? Ho he recordat en veure la placa, saps? Molt bé, perfecte. Però per hobby sí, però, cobrant, s'entén. Una miqueta més ho espatllo tot. Els papers que ha de fer. La vida meva que ve tot seguit. Li fa una certa vergonya. És la primera vegada que fa una cosa així. La Renata, es diu Renata, li costa de ser una mica així atrevida. Ja, li falta entrenament. Encara hi som a temps de deixar-ho córrer, saps? Som desinflis ara, que ho tenim tot lligat. Ai, Olga, que la teva amiga serà una purga. Sacarina, quina purga més dolça! Endavant, Renata! És en Gastó Mirall, que has de mirar amb bons ulls. Als seus peus. Gràcies, els peus són seus. És que no estem a l'edat mitjana, deixeu-vos estar de fer bescanvi de peus i anem al gra. Aquí tens el teu amant imaginari. Sí, aquí em té, disposat a tot. Sempre dintre d'un ordre, oi? Naturalment, sóc un home amb principis, jo. El que compta és el final. I si ens equivoquem? Ai, filla, això és com els melons, que l'encerta l'endevina. Li prometo fer tot el que cal. Serà un èxit si tinc col·laboració. La tindrà. Vostè és un galant televisiu. I vostè una senyora encantadora. Prou floretes i més acció. Així a distància, no enganyareu a ningú. Escolta, si vols que el teu marit piqui, l'ama ha de tenir cuca. I ell és un home amb cuca? Senyora, que si vol li demostro! No necessitem demostracions per ara. Ara tu, a fer ballar la cuca amb molta gràcia. El teu marit ha de sospitar de tot. Sense venir res. Endavant les atxes! Farem el que podrem.
Tot simbòlic, Gastó. Economitza energia el dia de demà. No gastaré ni mica. Les estalviaré totes per la pròxima estona. I Tot és molt complicat i jo no sé fingir. ho has d'intentar si vols aconseguir el teu objectiu. Però... Ai, esteu segurs que tot sortirà bé? Això depèn del seu marit. Depèn de vosaltres dos. Heu d'actuar amb molt realisme. No t'hi pensis més, Renata. Jo us deixo sols perquè us aneu coneixent i podreu fer un petit assaig. Assajaré pensant en la propera estrena. I jo esperaré que sigui un èxit. Fins després. Ja estem sols. Sí. Podríem tutejar-nos. Sí. Conèixer-nos més a fons. Sí. Tenir contactes efectius. No! Però si sols és un assaig. No puc. Podria entrar en Daniel i ho sabria tot. Daniel? Sí, en Daniel, el marit de l'Olga. Ah, es diu Daniel. Sí. I som a casa seva i pot entrar d'un moment a l'altre i creure's el que no és. Ja. Tu no vols que el marit de l'Olga et vegi als braços d'un altre. Era la gateta morta. No, en Daniel és un bon amic i res més. No hi pateixis, home. Si bé, li darem una bona explicació. Se'n farà càrrec, segur que se'n farà càrrec. Vols dir? I tant, parlarem d'home a home. I si ve el cas, li direm tota la veritat. Que a mi la que m'interessa és l'Olga. Però Gastó, que ell és el seu marit? Es farà el càrrec. Aquesta vegada serà el primer en saber-ho. I no s'esperarà, no pateixis. Tots som gent civilitzada, estem al mercat comú. Ni que el coneguessis. No. Però me l'imagino un home comprensiu. Mira, Gastó, no hi ha cap home comprensiu quan s'entera que la seva dona l'enganya. Tots hem de començar, mira. Mira, no parlem més d'en Daniel, que és el teu marit el que hem de fer posar nerviós. Fins enganxa, ho deixem tot en mans de l'Olga. Ella sabrà com arreglar-ho tot això. Trobarà una solució de traca. No, dona, no. Ella ho sabrà solucionar. I ara has de pensar que sóc el teu home de palla. Hem d'encendre el foc. Estem molt freds, Freds. Aquí asseguts no enganyarem pas a ningú. Doncs tu a mi al llit no m'hi portes. Per favor, Renata. No t'esperis. No n'hi ha necessitat. Et sembla bé aquí mateix, a davant de tot el barri? Es tracta d'una ficció, no? Mira, prepararem l'escenari. Posarem la situació tot tal com ha de ser. Gastó, que et veig venir. Tu només tens una fita, la posició horitzontal. Vols o no vols engelosir el teu marit? Un moment. Una cosa és engelosir-lo i l'altra és provocar-lo. Que si li passa pel cap de sentir-se espanyol,
Rebrem tots dos. Coroi! Mira, jo no sé com pot reaccionar en un cas així, però si reacciona com quan perd el Barça... Que amb un soci fanàtic jo no hi comptava, Perill de la meva pell. Ei, no t'escapis ara. Aguantarem el xàfec. Demà m'afaitaràs. Jo no es poso el meu cos a rebre de valent, sents? Doncs a mi tant me faria. Seria un bon senyal. No, no i no. A mi no em deixa ensenyalat per la vida, saps? Vull arribar a ell amb totes les peces senceres. Busca't un altre pallús. Potser he exagerat una miqueta, Gastó. No. Entre gent civilitzada no hi ha res que acabi en tragèdia. Clar, amb la comèdia també acaben les coses a bufetades, saps? M'ho pensaré, saps? Què? Com va tot això? Malament. És un peruc. Anem a pams, No m'agrada exposar-me, que és distint, El marit de la Renata pot reaccionar a la valenta, saps? I jo vull arribar a ell amb totes les peces senceres. Pleguem, jo també en tinc de marit. El teu cas és diferent. Jo m'haig d'exposar per aconseguir alguna cosa. Tu, arriscar-te tu. Però si la primera dificultat fa marxa enrere. Home, no havia de ser. Ha estat ella que ha començat a posar pegues. Naturalment. Volia passar-se, saps? Jo no... Escolta, però tu què t'has cregut insinuar-te així a les primeres? Calúmnies, Olgues, calúmnies. Jo soc tan bon noi, tu ho saps. Des del moment i ara que vaig arribar a aquesta casa, que tot ho faig per tu. Però si jo no sé res, fa tan poc que et conec. Has de creure'm, Olga. Des que he entrat en aquesta casa tot ho faig per tu. Doncs demostro, has d'actuar com a amant de l'Olga. Però si no lliguem ni l'all i oli. Doncs és la meva única condició. Sí que l'hem feta bona. No perdem més el temps i feu-vos una bona abraçada. Heu de fer l'efecte que vibreu realment l'un per l'altre. Si ell s'hi anima... Si ella hi col·labora... Abraceu-vos, que jo ho vegi. Vinga. Quina vergonya! No, més fort, parella, més fort. Doncs és un espectacle gratuït que pots veure tot cada dia a qualsevol cantonada. Però un home casat abraçant la seva amant davant de la seva cònjuge no es veu cada dia. Jo, casat? Amb qui? Amb mi, donat meu, que no te'n recordes. Que tampoc que som casats, que encara no baixava el cap. Ai, amor. Estreny, estreny. Encara ho entenc menys. Però si és la cosa més natural del No món! tan natural, maca? Aquest estava ben abraçat amb tu i ella encara l'animava. Quina febrada. És que assagem una obra de teatre, saps? Una obra de teatre? En la qual figura que ells són amants, saps? Som actors aficionats, saps? I jo sóc la directora, saps? I jo que rebo les bufetades, saps? Ell és el galant i de bufetada no en rep cap. Només abraçades i petons. Ai, doncs m'invito a fer comèdia. M'agrada abraçar els homes guapos. Saps, com l'assaig per avui? Oh, quina llàstima. Ara que començava... Jo sempre m'ha fet il·lusió assistir a un assaig teatral. Ja n'has vist massa. Prou. N'he vist molt poc. Continueu, continueu. Ja n'has vist massa i ara ja no és hora d'ensejar, ja s'ha acabat.
estem molt verds, saps? Ai, com més verd millor. Què es refereix? Que no se saben bé el paper. Ja me'n faig el càrrec. Amunt el taló. Potser és bo tenir un espectador. Sí. Ja ho sentim, nois. A fer comèdia. Aquí és entrar i no parar. És una escena sense cap ni peus que no sé si l'entendràs sense conèixer l'argument. És igual. He assistit a obres senceres sense entendre en un borrall. I al final ve que he aplaudit. Què fem? Tu abraça i calla. Un moment! Primer he de marcar la situació. Abraça. Pep, que és amb mi amb qui has d'ensejar. Ja n'hi ha prou. No em piquis, noia, que és el meu marit! Que és amb mi amb qui No fas res! Que és amb mi amb qui fa comèdia. És meu! És meu! Assegeu, que jo sóc aquí encara no res. És que has estat veient fins ara! Com dues dones es barallaven per un home. Barallar-nos nosaltres! És part de la farsa! Farsa, eh? Si anàveu a estirar cabells. És teatre modern, maca! Es representa molta vitalitat! Passa, jo estic fent pols, ja no serveixo res. Serviràs i afrevirà el teu ressò artístic. Pobre Gastó, és que l'Olga és molt exigent. Seguim, però sense aprofitar-te, maca. L'he vist primer jo. Olga, tens gelosia. Això vol dir que... No vol dir res. El tracte és el tracte. Primer amb ella i després amb mi. Teu, sempre teu. Molt bé, molt bé. Mira, segons com es miri, hi ha una mica de tot. Una mica de drama, comèdia, farsa, tragèdia. I, amics, per avui ja n'hi ha prou. Ai, quina llàstima. Ara que començava a entendre això de marit, amant i muller. Ho entens? A mi m'agradaria ser això una mica més. No fa falta, ja et saps el paper. Tot? Tot. Renoi, quina memòria. Sembla difícil, oi? Doncs mira, per mi, com si estiguéssim improvisant. És una actriu molt intuïtiva, saps? Ja ho veig, ja. I on fareu la comèdia? Una mica per aquí, una mica per allà. Mira, tot depèn de la circumstància i de l'espectador. Ai, m'agradaria veure-la tota. I saber com s'acaba. I a tots, senyora, a tots. I, escolta, si gairebé és de nit. De nit? Encara no. Això ho veu. Qui? El meu marit. El sastre? M'ha seguit, m'ha descobert. Però si a primera vista sembla un mosqueta morta. És una fera. Si puja aquí pot haver-hi trencadissa. Què faig? Què faig? Fugir. Sortirem per aquesta altra porta. Aquest pis comunica amb un altre i es pot sortir al carrer per una altra porteria. Exacte, la Renata coneix aquest pis gairebé com jo mateixa. Gràcies. Salveu la meva vida matrimonial. Evitem la trencadissa. L'acompanyaré. Sí, fins a casa seva. Així tu i jo podrem parlar sols. Un altre moment, Gastó. Ara no, que puja en Corneli. És igual, que torni a baixar. Jo també l'acompanyaré. Amb una parella anirà més segura. Em deixeu sol? Què faig jo ara? Plantar cara. Fes-te passar pel meu marit. Ai, però que no ho és. Sí, és que et fas passar per tu mateix. Això de la comèdia és que ens fem uns embulls. Sí, a vegades em penso que la Renata i jo ens hem canviat la personalitat. Pots dir-li que t'acudeixi, però jo no he estat aquí, Ni tan sols em coneixes. I
I si pregunten per la teva dona, digues que avui té festa i que no ha posat els peus en aquesta casa. I si li dic que sóc un amic de la família i que estic de pas? No, quan voliries més, et prendria pel que no ets i rebries. I de valent, quan s'anima no para. Marxem, no ens atraparà aquí. Però ens aquí. I tu, no t'evaporis. Si vols que tot acabi bé. Olga, jo... Oi, que m'esperaràs. Perquè no m'oblidis. Olga, no em deixis! Tens palui, Daniel. Ja no hi és. Ja deu pujar. A mi no m'ha de veure. Aquí, aquí. Olga, ets a casa, eh? Olga! Calma, ja vinc. Carai. Sé que és aquí. Poc a poc. Aquí és casa meva, qui és vostè? Qui sóc? El marit de la meva dona, la que finalment ha vingut a raure en aquest cau de perdició. On és? On és? Sense atropellar. Escolti, que això és una casa honrada, eh? Honrada? A mi que m'ha d'explicar. Els he espiat. L'altre dia vaig estar 2 hores a dintre d'aquesta arca. I sé que vostè és un padre i el seu amic un altre. Ho sé tot, ho sé tot. Sense home, eh? Esteu ben equivocat de pis. Equivocar-me? Equivocar-me jo? La seva veu no se m'oblida. Els hem pres la mida vostès dos. Jo li puc ben assegurar que en aquests moments vostè i jo estem ben sols a casa. No em doni la volta, que no vaig curt de mànigues jo. Ell ha posat el pis i no n'ha sortit. He vigilat bé la porteria i li puc ben assegurar que la meva cinta no ha passat per allí. Per tant, ara està amagada. A algun lloc la trobaré. Jo la trobaré, caram, si la trobaré. Home, està perdent el temps? Ostres! Oi, si hi fos. On és tu? Què hi fas tu aquí? No pot ser! No pot haver-se organitzat! Calma i serenitat. A mi no se'm rifa ningú! Ho regiraré tot! Bueno, sense permís judicial no, eh? Senyor meu, si fem les coses oficialment, trigarem anys a resoldre-les. És ara que vull saber on és ella. Home, a casa seva hi ben segur. Ho diu molt fresquet, mestre. Com si tingués la certesa. I per què n'estàs tan segur? Per què? Bon gènere. Bon gènere. És un vestit comprat a Pret-a-Porter. Ajusta la fusta. Li cau ben malament. Li estreny per aquí, els pantalons un pan amples, els botons en 10 dies tots a terra. Doncs jo m'hi trobo molt bé. Què hi pot entendre vostè? Si un dia vol un vestit que li vagi com va, vingui a mi. Corneli vol. Al seu servei. Molt amable, eh? I en quant a la seva senyora, li puc ben assegurar que aquí no hi ha. És clienta d'aquesta casa. I ho van sentir aquestes orelles, que s'estava lligant una clienta. Bueno, bé, lligar ben lligat encara no ho està. Fantasma, que vaig a punxar-se-la. A la seva senyora no, jo parlava d'una altra, eh? A la seva senyora, jo l'he respectada sempre. Ho veu? La coneix. Per això mateix, no la conec. Jo li puc ben jurar que entre ella i jo no hi ha existit mai ni la més petita malícia. I això li puc assegurar que ja és tan cert com que la setmana entrant vindré a que em prenguin les mides. Vestit o abric? De les dues coses. Amic meu, li demano disculpes per haver dubtat de vostè.
Però és que la Cinta és tan bonica que fa perdre el cap a tots els homes. Jo, el primer, em trastoca, saps? Solament de pensar que pot estar als braços d'un altre, ja m'he descabellat. No s'amoïni, home, això ens passa a tots. A vostè no. A vostè, a la seva senyora, no li fa ni fred ni calor. Que sí, home, que sí. Perdoni, però ho sé tot. Des d'aquí dins vaig saber que planejaven. El seu marit no hi va poder col·laborar. Per cert, serveixo jo? No ho entenc. Sí, home, jo puc ser la man que vostè busca. Tinc resistència i experiència. Encara puc fer el meu paper. Però vostè no adora la seva senyora, eh? A passió, però una cosa és la dona d'un i l'altra la dona de l'altre. Què li sembla? Serveixo? Sí, però ara ja no cal. Jo Llàstima. he canviat de pensament i de moment no em serveixen els seus serveis. Llàstima. Era una oportunitat per demostrar-li que sóc un bon mascle. Escolti, la roba també li posarà vostè. I que sigui de bona qualitat, eh? Ho serà, no ho dubti. Quedarà content. Seré el seu sastre per tota la vida. Així ho espero. Fins la setmana entrant. I ara, vagi-se'n que els seus clients el deuen estar esperant. Els clients i la Cinta deu ser a casa, els deu estar entretenint. No! Això sí que no! No! Ai, ja pot sortir. Ai, em pensava que no marxaria mai més. Ha vingut d'un pèl com el descobrís, eh? I escolta, què hi feies tu a casa meva dintre l'arte? És molt llarg d'explicar, nano. És com un telefilm de 100 episodis. No t'ho creuràs, nano. Ho creuré, Gastó, ho creuré. Explica't. Imagina't un impossible. Una cosa absurda. Una situació novel·lesca. Doncs això és el que m'ha passat, ai. Bueno, va, enllesteix, Gastó. M'he trobat a la meva vella desconeguda. I quan l'he trobada, la Xina. La meva dona és la teva. Iep, i com ho saps tu quina és la meva? Més ben dit, la teva és la meva. Sí. Sí, home. He descobert que la meva vella desconeguda és la teva dona. I he de reconèixer, noi, que estic boig per ella. No faria res més que anomenar el seu nom. Olga. Olga! Oh, i què passa entre l'Olga i tu? Doncs, el que tu volies. Hem contactat. Tan ràpidament? No t'hauràs equivocat? I clar! L'he seguida fins aquí. M'ha cridat. Jo he pujat. I puc ben dir-te, noi, que tot sortirà com tu volies. Jo, i a més jo hi col·laboraré amb molt d'entusiasme. Ves al cova, noi! No comprens com l'Olga pot haver accedit tan ràpidament a les teves insinuacions. No hi ha cedit encara. Ah, ho veus, home, eh? Però hi cedirà. Sols he de complir una petita condició. Engelosia un marit. Com en a mi. Oh, el d'una amiga seva. Bastant pusil·lànime, per cert. Si per una d'aquelles coses ens trobes nyac-nyac, tu dissimula, eh? No, xiularé, si et sembla, eh? Sóc un amant de lloguer, Daniel. En poques hores he versat més dones que tota la meva vida. Que l'Olga també, eh? També! Quina ex-dona que tens, nano. Frena, ex no encara, eh? Oh, si li fas ex, és ex. I jo estic ben contenta que així sigui. Tu seràs feliç sense ella i jo estaré al cel amb ella. Ja, i jo content i enganyat. No et preocupis, et tindré al corrent de tot. Ens pescaràs infragant-hi i el teu divorci serà un fet. T'avisaré quan sigui l'hora. I si ella ho descobreix,
Que no sigui així, perquè si ho descobreix, resultarà que l'Olga no ha de saber-ho mai, Va bé, jo, per mi, per la meva part, no diré res. Ara me'n vaig, Daniel, que si ens descobreixen aquí, ho tirarem tot per l'aire. I una vegada més, Daniel, gràcies per traspassar-me la teva dona. No. I encara se n'ha anat sense dir-me a veure què hi feia aquí dintre l'arca. Quin atractiu el teu. Ara en Daniel, en Gastó i abans el sastre, oi el sastre, i quan t'ha entrat el sastre. Suposo que devia obrir la finestra, devia entrar per aquí, com que està tan a la vora, esclar, era com si estigués per finestra, entres per la vora, i sí. Sembla que hi ha tranquil·litat. Això vol dir que en Gastó ha pogut convèncer el senyor Bou, o que ve tots dos a una comissaria, que el senyor Bou és un toro. I pobre del qui es posi al seu davant. Però en Gastó també se n'ha anat. No et preocupis, que aquest torna... Perdoneu, jo no volia pas espantar-vos. Doncs filets, sembles el fantasma de l'arca. Doncs sóc viu i ben viu, Que fa gaire que ets aquí? No, molt poca estona. I no he vist a ningú, ni he parlat amb ningú, i fins m'ha semblat molt estrany de trobar una casa tan buida sense ni una clienta ni un client. De clients ja ho saps que en tinc ben pocs. Ara, que en té un... que el val per 12. Segurament que deu ser molt panxut. Ui, vols saber massa tu, és secret professional. Una hora o altra sabré, o és que tu m'ho vols amagar? No, però com pots pensar una cosa així? Ja en parlarem un altre rato. Vigila, Daniel, vigila. Jo me'n vaig al meu cau a treballar, ja en parlarem d'això. Quina mosca li ha picat. Gelosia, Olga, ho estem aconseguint. Vols dir? Però si encara no saps res. Ha sentit la primera fiblada. Deixa'm fer. I quan entraran sospites, i quan te replegui els braços d'en Gastó, li pujarà la sang del cap i es dispararà. Ai, que reveré! Tu no! Ara! En Gastó potser hauria de treballar amb casc. I a veure si m'escrius, estimat. Però, reina, si només són 3 dies i estaré ocupat tota l'hora. Els primers mesos de casats m'empaparaves a telegrames. I això que només feies petits viatges a ciutats de la comarca. Mira, si això et plau, t'escriuré 2 cartes diàries. I per què no telegrama? Però, nena, que no saps a quin preu val la paraula telegràfica, La carta és més íntima, Daniel, Ni que me n'anés a l'Àfrica. Ja et telefonaré, dona, sí, i després te n'oblides. Tu ets qui t'oblides de mi. Ja m'agradaria saber amb qui surts durant les meves absències. Amb un floquet de neu gelosat. Per tu sóc com un llibre obert que sembla que no vols llegir. El llegeixo. Llegeixo entre línies i et començo a conèixer, amor. Un xic tard, no et sembla? Jo et prometo que recuperaré tot el temps perdut. Olga, Digue'm. no res. Haig de marxar. Aquest viatge és molt convenient per tu i jo. Saps què? Ja t'escriuré. Adéu. Gràcies. Poca vergonya! Més que poca vergonya! Sinvergüença! M'estàs
passa? Infeliç, ara més que mai. Que ho podem espatllar-ho tot. En Daniel, fa unes quantes setmanes, que ha perdut la fredor. Em mira d'una altra manera, com si veiés en mi una persona diferent. Ha resultat, i tot gràcies a la petita confusió d'en Gastó, que encara es pensa que sóc l'Olga. Però, això no ho sap en Daniel. Ell desconeix la teva relació amb en Gastó. Ho sap, naturalment que ho sap. Però com? Que li has parlat? L'espiet és un altre. I els que juguen en cartes marcades són ells. Em faig un embolic, Faina. A veure, d'una vegada per totes, què saps tu i què saben ells? Primer he de confessar-te que tinc un nou admirador. Més ben dit, un que vol aprofitar-se de l'ocasió i sucar. Caram, quin atractiu que teniu les vídues. No tant com les casades de bon veure, però les divorciades són l'última moda. Aquest no és el meu cas. Jo mai no em separaré d'en Daniel. Ets més ingènua que una consumidora de pipes. En Daniel està planejant el vostre divorci. Mira, fa 15 dies no et diria que no, però ara... Aquí tens el rovell de l'ou. Abans sí, però ara no. I qui és degut tot això? A la teva amiga Faina, que actua com una Olga distinta, una Olga apassionada, que engresca l'amic del seu marit. Et promociona, maca. Però què passa aquí? Qui t'informa, Matahari? Un futurible amant, meu o teu, segons com es miri. En Corneli Bou, El sastre gelós? premi per la nena. No pot ser, però sí que et va encegat com la seva dona. No tant que va fer l'ullet. I vol res per tu. I jo li vaig seguir el joc. Es pensa que l'Olga és terreny de regadiu. Que tu... Que jo? Però qui li pot haver fet pensar tal cosa? En Gastó i en Daniel. Però que els coneix. A tots dos. Lamento informar-te que en Daniel i en Gastó són amics. Ai! I de fa temps. Ai, Déu meu. Sí, ceba. En Gastó és un seductor de lloguer perquè et fiïs dels homes. Però tu vols dir que en Daniel i en Gastó van d'acord? Això sembla. Ho estic esbrinant. Però aviat ho sabrem tot. Aprofitant que Daniel és fora de la ciutat, m'he permès, com a Olga, citar en Corneli. I el faré cantar. Aquí? Naturalment. A partir d'ara és casa meva. Oh, i jo? Tu et converteixes en clienta, et despulles, et poses un barnús i te'n vas per allà dintre i tens el gran espectadora de primera fila. Faina, que això es complica. No gens. Si aconsegueixo esbrinar el que es porten entre mans, i si és el que jo m'imagino, em destaparé. Et refredaràs. Tinc calefacció central i a tota pressió. Seré una Olga que ni en Daniel ni en Gastó es poden imaginar. Faina, no t'ultrapassis, que jo no vull perdre en Daniel. No el perdràs, t'ho prometo. Quedarà tan escarmentat que li durarà tota la vida. Ja tenim aquí la banda de torn. Confia molt. Ai, Faina. I si ho deixàvem córrer tot? Cap al barnús. Seny, Faina. Molt de seny. No me'n falta, ja tinc els 4 queixals. No toquegis! Per aquí, les mides! Ja tindràs temps! No siguis impacient! Sols un petit reconeixement. Les meves mans estan avasades, em pot pas malament. Mireu, manetes! Tota la setmana que he estat esperant aquest moment. Sols, tu i jo. O no ho estem? Sí que ho estem, però no tens excusa i cantar. Per mi sí, sempre tinc la culla enfilada. Doncs vés amb compte de no punxar-me perquè rebràs. Primer he d'entrar en situació.
I llavors per què penses que vull començar a prendre mides? Cintura, malucs, bust... Quines mides tens més perfectes, rateta? Més perfectes que les de la teva dona, eh? La meva dona. Sí, Corneli, ja sé que ets home casat. Jo? Sí, el sastre té maniqui pròpia. Bé, sí, però no fa gaire temps. 2 anys i un dia. Boja, encara esteu a les 1001 nits, ja li vols fer el salt, que ja no hi ha compte diari. Sí, però... sempre és el mateix. Oh, vaja, és l'EPE. I tu vols variació? Ai, moro. És un tom que em sé a memòria. I a mi m'agraden les novetats. Que jo no soc contista professional. Ja te'ls explicaré jo. En sé de moltes versions dels clàssics. Sí, i si entre compte i compte ens arreplega el meu marit. I entusiasmaria. Això sí que és un conte, i de ciència-ficció. Si és del seu gust, botonet. Vens a dir-me que en Tiniel està d'acord que tu i jo li fem un vestit? Sí i no. Ja m'he fet un embull en tant de fil. Doncs desembolica la troca que ho he de saber tot. Ho sé d'oïda, saps? Amagat aquí dins. Vaig descobrir moltes coses. Mai no se sap. I què hi feies tu aquí dins l'arca? Esperava l'oportunitat per parlar a soles amb tu. Ja, segueix. Segueixo! Sense desviar-te. I què vas descobrir, Corneliet? Vaig saber el que planejaven en Daniel i en Gastó. Ah, i què es porten entre mans, bufó? A tu, Olga, però ara estàs a les meves. Ai, el poca vergonya! No s'estressa! Pobre de vostè si ho fos. Intentar fer-li el salt. L'ha fet, però per sobre del sofà. Olga, tu has dit que estàvem sols. Oh, ja ho estem. La Renata és una clienta de tota la vida, és com de casa, ja ni me'n recordava. A veure, i què volen fer amb mi? Baixar, m'expliquis. Jo? Res que jo sàpiga. Sí, amb mi, amb mi. No defugir la pregunta, bandit. No t'inquietis, Renata. Allunya aquests pensaments del teu cap. Seu i reposa. No tots els homes són iguals. I tant, n'hi ha unes quantes talles. Senyor, no ve per tu, ve per mi. Comprens, Renata? Tu deixa'm fer, descansa. S'assega't. Quieta. Pobra noia. Què té? Fa 6 mesos que van intentar violar-la. A la força, Home, si no hagués estat a la força no s'hauria acabat amb un intent. Va defensar el seu honor com una boda d'una pesseta, amb carilles esgarrapades. I el bandit va fugir amb la cua entre cames. Ja ho entenc, amb el cap baix. I ara, des d'aquell dia, quan veu un home abraçant alguna amiga seva, recorda el fet com un atac de fúria. Sí, cínic, violador! Descarat! Calma. Que jo vaig de bona fe! Calma, aquest senyor no és un llop. I tant com no, si sóc un bec! És una ovella que vol fugir del corral. Ha trucat! Sí, deu ser una clienta. Una visita de sora. Sí, però i jo què hi faig aquí? Què hi pinto? Ho farem passar per client. Tenim més d'un senyor que ve a fer seguir aquí per perdre quilets. I vol dir que jo tinc cos de client? Tots els cossos són inaprofitables. Només cal llevar-nos allò que els sobra. A vostè o a nus? Cari, descarat! Senyora, jo miro però no toco. Han trucat! Obre o no obre? Sí, ja hi vaig. Però saps què? Per més seguretat, passa el bany de vapor. I què he de fer? Seguir les instruccions de la senyora i suar. Ens banyarem junts? Jo ja suo. Aquí no són junts. No a Suècia, que tant nets són bruts, perquè es banyen junts, saps? Col, quina bugada! Un cop al bany, no entretens. Que bo
Segur, endavant sense por. Tenim 2 dies de llibertat condicional. Pots fer i desfer. Et burles de mi, oi? No, mironell meu. Ja ha arribat el moment que tant esperava. Seràs meva? Potser sí, potser no. No et facis pregar, cor meu. Oh, si fa de bon esperar. Ja he esperat massa. No perdem més el temps. És la primera vegada que enganyo en Daniel i tinc remordiments. Ell, sempre el teu marit s'interposa entre nosaltres. Ai, té dret, oi? L'estimes encara? Uns dies sí i uns altres no. Ja, per ell els talls i per mi les escorraines, no? Ho has d'entendre, Gastó. Ell l'estimo d'una manera i a tu t'estimo d'una altra. Daniel és la normalitat. Tu ets l'aventura. Olga, jo et prometo que per mi no ets cap aventura. No ho puc creure. Vas agradar-me el primer cop que et vaig veure. Vas interessar-me el segon. I després vaig enamorar-me bojament de tu. Et necessito, Olga, et necessito. I voldria ser l'únic per tu. No haver-te de compartir amb ningú. No puc desperdre'm d'en Daniel, així com així. No ens precipitem. O sigui que tot com fins ara, no? De moment de conservar les aparences i continuar el joc. I en aquest joc què hi pinto jo? Tu ets el suplent, que gairebé sempre juga de titular. T'estimo. I jo també. Amor meu. Però què fas, ara? És que he fet un mal gesto, com que ets tan fogós. Perdona'm, és la passió. No hi tornaré més. A partir d'ara t'acariciaré com una flor. Molt bé! Us has oblidat de l'altre dia? Quin foc! Quina passió! Com has entrat? La porta era oberta. Si això feu a porta oberta, què fareu a porta tancada? Vostè li estranyarà Oi, que que jo... m'ha d'estranyar? Si no fóssiu marit i muller sí que m'estranyaria. Però un matrimoni tan ben avingut, ni mica. Que tens ara donada? No, però he d'aprofitar les ocasions. En Corneli m'ha dit que aquesta nit no seria a casa. Ha d'anar a Sabadell a resoldre unes compres de teles. De nit? Ja m'ha estranyat, ja. Però gràcies a les teles puc escapolir-me del seu control. Vinc a rebaixar cintura. Oi que no es fa res? És una hora una mica intempestiva, no trobes? Ens ha trencat les oracions. Ja m'ho imagino, ja. Però com que no tinc cap pressa, podeu anar fent. Començaré a seure'm allà a la camilla. Pots venir al primer descans eròtic, Olga. Us aprofiti. On vas? No t'amoïnis, que ja em sé el camí. Però, senyora Pau! Deixa-la, deixa-la. Aquesta sap on desviga. No ho sap, no! Hi haurà més espetecs que les falles valencianes. No t'entenc, amor. Estem sols. O potser no. Hi ha més gent de la que t'imagines. Amb això no hi comptava. Vas, ens han ben fumut el dia a l'aire. Un altre dia, Gastó. Ella! Ella! Qui és aquest? No! Un home! Sí, que porta 2 anys! No te'n venies a amagar! Qui és, Olga? Qui és? Endevineta! Que doni la cara! Ei! Però si és! Sí, el sastre. El marit de la senyora que acaba d'entrar. I el primer dels meus admiradors. T'ha vist? M'ha vist, però no m'ha reconegut gràcies a tanta tovallola. Ja m'explicaràs què hi fa aquí, Olga. Tan a la fresca. Però que no ho veus? Després del rentat ve l'eixugat. A mi no m'expliquis historietes. Aquest home està aquí per alguna cosa. És el teu amant. Oh, i si ho fos què? A mi no m'emboliquis! Ja no cal, ja hi estàs prou embolicat. Tot es pot aclarir, saps?
El meu destapa és justificat. Parles com un covard per por de la teva dona. Tu has de saber-ho, Gastó, que ho sàpiga tothom. El de la tovalló és el meu amant. Ai, a quins moments m'agafes? Ara estic desinflat. Prima, jo t'aixecaré la moral. Aixeca-me! Oh, que vergonya! Fent-los als seus anys, exigeixo que surti d'aquesta casa. Ui, ni que fos l'amo de la casa. Que sóc com de la família, No em faci parlar, perquè... Però basta! Imagino que deu ser força interessant. Cuidaré un poc! Has de saber que en Daniel i en Gastó van d'acord. Ells confien Més en... alt, David, més alt, que et senti la teva dona. La Cinta! Si em veus així no li podré aixecar mai més la veu. Pel que més vulguis, ajuda'm! Ajuda'm, però no te reparem! Vingui amb mi, que vostè i jo tindrem unes paraules. Sense tocar, que vaig a l'intempèrie! Potser ho he embolicat una mica massa. Per què, Olga, per què? No en tens prou amb un de sol? Ui, sóc insaciable, amor. Però és que amb aquest vell... Ui, que el seu encant, xicot. Per cert, què anava a dir de tu i en Daniel, que li has tallat la paraula? Que potser us coneixeu. Tot té la seva explicació, però primer que marxi la senyora Bou d'aquesta casa. Vaja, t'he trobat el punt flac. Ai, faina. Ens hem salvat d'un cataclisme per un pèl. On és? On se en diràs? Allà dintre discutint quin dels dos té dret de cuixa. I la Cinta? La tinc controlada al bany de vapor. No ha vist el seu marit per una veritable casualitat. Perfecte. Ho tenim tot a punt pel gran espectacle. Però ens falta l'espectador principal. En Daniel. Aquí, si no. No vindrà pas. En Daniel és fora de Barcelona. Ja, i tu t'ho creus. Naturalment. T'ha mentit. No s'ha mogut a la ciutat. És una afirmació gratuïta. Oh. I per què? Per seguir un pla diabòlic. He lligat caps, amiga meva. En Daniel espera trobar-te en braços d'en Gastó. Però què t'empatolla? Vius als núvols, maca! Entre el que m'ha explicat en Corneli i el que he esbrinat jo, lamento comunicar-te que en Daniel vol demostrar la teva infidelitat i aconseguir el vostre divorci. Oh, però això és una canallada. No m'ho puc creure. I la fredor, i els lapsos amorosos. Tot lliga, tot concorda. Sí, però és que jo l'estimo. No et sabràs dir, t'ho prometo. Gràcies a la meva intervenció, han caigut a la seva mateixa trampa. No podran treure més cartes marcades, ni de la màniga ni dels pantalons. Ai, faina, és que en saps un niu. Oh, però és que el que no acabo d'entendre jo ara és el comportament d'en Daniel. Pensa que ara és més fogós que la nostra lluna de mel. És que ara no para. És l'ABC. En Gastó hi ha fet les dents llargues comptant-li la conquista de l'Olga. Que per en Gastó ets tu. Exacte. Segueixes el meu joc. Oh, el veig. Tens tots els asos a la màniga. I el joker. Una explicació! Vull una explicació! Què és això? Ai! I jo sé de qui són. Són del meu marit. Vols dir? Oh, si ho sabré jo. Cada dia els veig. És la primera cosa que veig quan em desperto. Els pantalons penjats al respatller de la cadira. El símbol de la meva
felicitat. Són de l'home que dorm al meu costat. Per dormir se'ls treu, saps? Aquests no eren al dormitori. En Gastó, que és un deixat, quanta pressa va fent striptease per tota la casa. No fa gaire que era aquí i els portava posats, que jo m'hi he fixat bé. El meu marit té varietat de pantalons, aquests són uns altres. I tant, com que no són d'ell. Ho són. Precisament, quan se'ls ha tret me'ls ha donat a mi i bé... Tenen moltes taques, saps? Moltes. Doncs jo juraria que són d'en Corneli. Els portava posats quan ha marxat cap a Sabadell. En Corneli? Sí, el meu marit. Mireu, són fets d'ell. Això no vol dir res. És sastre, oi? Els ha fet ell, però no són d'ell. Les claus de casa, eh? En Corneli no és a Sabadell. Potser és a Terrassa. És aquí. Què hi fa en aquesta casa? Se li deu haver escapat el tren. Bé, mira, t'ho confesso. Ha vingut a espiar-te. Ai, aquest home. És que no pot viure sense mi. Escolta, i per espiar-me s'ha de treure els pantalons? No. Voleu enredar-me. En Corneli és aquí per algun motiu inconfessable. Ah, potser fer l'amor amb tu. Escolta'ns tu. Ai, què dius ara? El cara girat. Fer-me escenes a mi. Gelós hipòcrita. Que n'hi ha per fer tantes balades. I tu no l'encobreixis. Surt, gallina, surt. Jo vaig amb ella. Ella té els pantalons i tu ves mirar que en Corneli es vesteixi corrent. Si volen pagar-s'ho, que ho facin a casa seva. Però quin escàndol! Si ho arriba a saber en Daniel! Que no em descobreixi! Incrimineu-lo! No ho sabrà, home! El marit sempre és el que té de fotut, però la dona té més nas! Per què me'ls hauria de treure jo? Per què? Perquè duent-los posats no podíem fer res. Que ràpid que em quedo poc temps i hem d'anar a fer. Ai, ara sí que m'agafes. No, estic ben fotut. Daniel! He vingut tal com vàrem quedar. Has fet tard, nano. Has de saber-ho, Daniel. La teva dona m'enganya. Ja me n'he donat ja per desgràcia meva. Ens enganya tots dos. La teva dona, i perdona'm, és una fresca. Què dius ara, El que sents, i no la tracto de P. Punts suspensius per respecte a les del ram. Gastós! No l'estàs ofenent? I l'ofens en ella és ferir la meva dignitat. Mireu el susceptible. Qui parla ara de dignitat. Amb mi la vares perdre el dia que em vares llogar per amant de la teva dona. Per aconseguir el que volies, estaves disposat a tot, fins i tot a ser un consentit. I ara em surt amb aquesta reacció de bascle ibèric. Home, és que les teves paraules són molt fortes. Són producte d'una natural reacció. Per mi l'Olga era un ideal. Una dona que tot i estimant-me... Això n'hem de parlar. Que tot i estimant-me no s'atrevia a caure als meus braços perquè estava casat amb tu. Un home que poc cas li feia. D'acord, però ara les coses han canviat. I tant que han canviat. Ara ni per tu ni per mi. Per aquell vell del Corneli. No sé pas què li deu haver vist. Potser el seu atractiu el tapa la tovallola. Sigui el que sigui, no n'hi ha per fer-li magarrufes, saps? Encara no fa 10 minuts. La falsària m'assegurava que jo era l'únic, saps? Amb qui feia el salt. Ah, i tu te n'has aprofitat bandarra, Malament! Ja amb el cove! No t'esperi, fuig!
que tot han estat paraules. Ni tan sols tocar vora, saps? Va dir que podia fer i desfer. I resulta que l'únic que qui fa i desfà és el sastre. En té l'ofici l'home, saps? El sastre. Jo que volia que em fes un vestit. Se'l deu voler cobrar per endavant, saps? Ah, sí que hi caic. Si m'ho va demanar. El què? Cobrar per endavant? No! Fer l'amor amb la meva dona, Aquest manso sap tots els nostres projectes i va tenir la cara gruixuda de demanar-me la plaça d'amant de la meva dona. Clar, jo no li vaig fer cas. Doncs l'ha aconseguida i sense recomanacions, saps? Per mèrits propis. No sé pas què deu tenir aquest home. Què? Monetes i res més. Sí, sí. I el que no són manis, saps? Aquest home és molt sol·licitat. A tots els té el cova, saps? Si l'Olga s'ho passa bé amb ell, malament. Ja tens el que tu volies, saps? Sols has d'esperar una oportunitat per trobar-los a dins l'alcova i adeu matrimoni. Per favor, Gastó, no siguis cruel, no m'esbicolis el cor. I ara, de què ve aquesta reacció? És tragèdia. Estic bojament enamorat de la meva dona. Ja et fum. I gràcies a tu, Gastó. Amb la teva admiració per ella em vas obrir els ulls. I ho he pogut constatar últimament. L'Olga és dolça i manyada com no n'hi ha d'altra. I havíem començat una nova lluna de mel i ja ho veus. Jo a la lluna i la mel per una altra. No m'ho cal de creure. Doncs mira, l'Olga m'ho ha dit a la cara, saps? A tu? Deurà haver sigut per treure't de davant, home. Puig, home, si abans m'ha obert els braços... I tu l'has abraçada, No, naturalment, amb el teu consentiment. Eren els tractes, no? Eren! Precisament he vingut per evitar-ho, tot això. Ja no vull separar-me de l'Olga. Amb mi no bromegis, La teva dona m'agrada, saps? I serà meva. Jo sabré com apartar-la d'aquell sastre. No me la prendrà ningú. Vas! Va. Damià, cucut. Hola! Ostres, quin món de mones! Quina sorpresa tan agradable, Royet. Què hi fas, tu aquí? Soc clienta de la casa, bombonet. El meu pijama. Què fas amb el meu pijama? És teu? Així tu no ets en Damià? Veuràs, Damià és el meu nom oficial. No cal que et disculpis. Perdona l'engany. Jo em dic Daniel, però pensa que també comença amb D. No cal que et disculpis. Jo tampoc no em dic Coral. També vas emprar un pseudònim, esclar. Sí, el meu nom és Cinta, que també comença amb C. La dona del sastre. Coneixes el meu marit? Doncs si és l'amant de la meva dona. Ja me'n sonava jo que anava darrere d'un altre. He trobat aquí els seus pantalons. Doncs jo l'he vist sense. Anava molt bé. Era un barrús i era un tovalló, I estava mirant una equivocar-se, La teva dona i el meu marit són un parell d'hipòcrites. Cel, per què et fies dels altres? És un fàstic. Qui més et vol? T'encerrona a la primera oportunitat. I jo que tenia l'Olga amb un altar. La meva càndida, la meva candorosa Olga, la fidel. Aparta-la dels teus pensaments i parlem de nosaltres, Daniel. He estat un tòtil per confiar en ella. Baixa de l'altar i parlem de nosaltres dos, que fa dies que et vull localitzar i no hi ha manera. On t'amagues, amor? Bé, veuràs coses dels negocis. I que aquests últims dies no he tret l'ull de la meva dona. Doncs deus haver fet una becaina, perquè t'han enganyat davant del nas. No recordis que em puja la pressió. Malament, xato, no t'ho prenguis així. Aquí em tens a mi. Bé, sí, però mira, no és el mateix. Vaja! Ho sento, ha estat una deliciosa aventura, Coral. Que ja s'ha acabat, oi? Doncs buscaré un nou protagonista i començarem un nou serial. Nosaltres hem acabat, però ells continuen.
El teu marit és l'amant de la meva dona i la meva dona m'enganya amb el teu marit. No per molt temps. Desemmascararé els adúlters. Que constòtil. Jo pensant com reconciliar-me amb ella i l'amor... Jugant amb la tovallola del meu marit. Vaig ativar la manta. No puc. El pijama. Que té el meu pijama, Això, que és teu. No s'ha de donar carn a la fera. On tens la roba? Allí a dins. No vas presentable, hem de pensar una solució. Sí, i ràpid, que jo he de cridar ben fort i ell no ha de poder dir res. Ja ho tinc. Fora el pijama. No, davant d'ell no, que seria pitjor. Mira, allà al pis del costat hi tinc roba adequada. Hem de sortir d'aquest embolic tot el més bé possible. Una prudent retirada propiciarà un bon atac. Et segueixo. I després organitzo un gran terrabastall. Guerra als infidels. Guerra! Trencaré les cadenes, sàtir. Jo les volia tancar i ara estic més encadenat que mai. Anem! Embolica que fa fort! Tots la ballem, tots! Ah, però si eres aquí. Sí, i tu pensaves que jo era allà? Sí. I la Renata t'ha dit que jo no hi havia entrat per res. I en Corneli només té la preocupació de posar-se els pantalons. Ho saps tot, tu. I més. Olga, no siguis cruel. Tu et burles de mi. Tu no ets l'Olga que jo vaig conèixer. La que estimo. Acabaràs dient, aquesta Olga me l'han canviada. Una sola pregunta. Què té aquest home que no tingui jo? Quin gelosot! Aquest? El sastre? No ho sé, ni tan sols m'hi he fixat. Prou! Però si m'has dit que ets el seu amant. Jo? Sí, tu. O em vols fer creure que per tu tots els homes són iguals? O els fos que sí. Prou! Ja n'hi ha prou! Pastor, si jo et digués que per mi només n'hi ha un d'home. Qui? En Daniel? No. Tu, Pallús. De debò, de debò? Potser sí, potser no. Potser sí que és en Gastó. D'una vegada i per totes. M'estimes? Per què negar-ho? Sí. Per mi series capaç de deixar en Daniel? Avui és clucs. Et puc ben assegurar que en Daniel no em fa ni fred ni calor. Si és així, escapem-nos. No cal, home. Sí, no vull compartir-te amb ningú. Ai, mireu l'egoista, que no són de Déu els altres. Però què ve aquesta ximpleria? I per què he de lligar-me amb tu? Oh, m'has dit que m'estimaves. Sí, i també estimo les plantes i els animals. S'ha acabat de fer el bròquil. Gastó, no t'enfadis, home. Que no te'n penediràs. Vine, gelós. On és en Daniel? Fa poc que era al pis. En Daniel? Esclar, està amagat. Si no surt, cridaré. Tu silenci, no diguis res. El que no m'imaginava. He caigut a la trampa. Esteu convinguts. Però no estaves de viatge. Sí, però ara tinc moltes coses aquí a casa que has de solucionar. Junts les solucionarem. Ei, tu ja no em serveixes, nano. No pots pas estimar a l'Olga i a la feina al mateix temps. Que t'empesques tu ara. Sense dissimular, que jo els he vist i ho he escoltat. Jo t'ho prometo que no conec cap feina. Tu ets l'única per mi. Jo sóc feina, amor. La Renata és l'Olga, l'autèntica Olga. No us l'esperava una sorpresa, oi? Així tu no ets la dona d'aquest. Ni de què, ni de cap. Fa anys que soc viuda. Si és una innocentada no té cap gràcia, sabeu? Tot va començar quan vares posar els peus en aquesta casa i em vares confondre amb l'Olga. L'equívoc era divertit i vaig seguir el joc. I per què? Per descobrir el vostre. Jo no jugo.
La idea no va ser meva. Joc? I de quin joc parleu? Del que tu vas inventar, reiet. Un pla genial per divorciar-te de l'Olga. Jo divorciar-me de l'Olga, Però si l'estimo... No m'ho deies, no, això, quan m'abraçaves. Bueno, mira, bé, eren paraules així. Les deia però no les pensava. Quin cinisme. Si tot el que tu volies era que jo deixés en Corneli. Fals? Eres tu que ja volies que em divorcies de l'Olga. Sort que en Daniel em va obrir els ulls. Bon oculista! I pensar que fa 4 dies em deies estima'm, amor, o em tiraré un tret. Ho has somiat. Jo no tinc pistola. Sense sang, que la sang taca i ho deixa tot fet un fast. Ni pistola, ni sang, ni trets. Puc ben assegurar-te, maca, que en Daniel continua estimant a l'Olga. Jo sí, però i ella? M'estomia ja, m'estima. Amic, ara és el Corneli el que té la paraula, saps? La paraula no tinc jo, I nosaltres dos, el descobert. Quin casa nova, aquest en Corneli. Vares dir-me que era el teu amant. Ai, tu t'ho vas creure? Oh, no. Ai, Ja ho sentiu. Entre en Corneli i ella, res. Res de res. Pura ficció, sabeu? Ai, feina, quin pes m'has tret de sobre. Els pantalons! no t'ho volia, Cita, què fas tu aquí? Vai, vestit d'home! Que tu, Ni que fóssiu membres de l'ONU! És que ell... La culpable és aquesta! No hi tornem! Així comencen les guerres i les separacions matrimonials. És el que volen els fabricants d'armes i els advocats. I vosaltres els alimenteu. Feu que es busquin el pa en un altre lloc. Aquesta és la meva feina. No cantis victòria, que per tu també n'hi haurà. Jo? Què he fet jo? Tu és el que vas començar-ho tot. Però com? Feu l'amor a una casada. Feina! Que tot ho vaig fer amb el vostre consentiment. Tu ets viuda. Però tu no ho sabies. Estaves convençuda que era la dona d'en Daniel i així i tot no t'importava. Aquest? Aquest és el culpable. I encara has anat més enllà. No has parat fins a convèncer en Daniel que jo us feia el salt a vosaltres dos i amb en Corneli, pobret ell. Tan innocent. Enredaire! Ets un tipus maquiavèlic! Quina mala fe! Fins fora capaç d'insinuar que en dient Niel i jo ens enteníem si això li passa pel cap. Ni m'ho vull imaginar-ho, Cinta. Com puc perdre l'enteniment per un tipus tan lleig si tinc un home com tu? Maleïts faldilletes! Però us heu tornat bojos. Si sols m'he deixat portar per aquestes dues dones. Vas improvisar sobre la marxa. I com es va insinuar? El que jo sospitava, El pego, jo me'l veig. Deixa'm a mi, el comentari! Prou de comportar-vos com criatures. Ell ha abusat de la meva confiança. M'ha pres el nom i el cognom! Sense barallar-vos, galants. Val més parlar, somriure, que hi surti a l'ala en comptes del caso. Per què et fies dels amics? La feina té tota la raó. Oblidem el passat i pensem en el futur. Bueno, si tu m'ho demanes. Però què passa? Jo ja no entenc pas res. Mireu com dissimula mosqueta morta. I m'havia fet pensar mal d'en Corneli, si tu ets capaç de mirar-te una altra dona. Agulleta del meu cor. I molt alt que en parlarem. Sí, tisoretes meves. Podràs perdonar-me totes les meves sospites? S'estudiarà el cas, amor. Per què m'has acostat? Feina. Tu saps prou bé que jo m'he trobat amb aquest embolic sense saber res. Calla, seductor. Jo sabré recompensar-te'n sempre. Aquestes dues parelles necessitaven un culpable per justificar les seves relliscades.
Si gràcies a la teva presumpta culpabilitat hi han dues parelles felices, què més vols? Sols dues? No, tres, ja ho pots dir ben alt. Però d'aquesta no només tu n'ets el culpable, tots dos.